Malgrau, i nosaltres estem aquí per celebrar-ho amb ells i per viure-ho a tope! Els tipus concert així, hi ha diversos grups, col·loquen tipus turnomàtic, com a la xarcuteria, diu, què número tienes, el 8? Normalment, per exemple, jo vaig a darrere d'ells i els demano què han menjat per sopar, no? Perquè com que cantem amb el mateix micro, doncs per saber més o menys quina serà la sensació. També és un detall, perquè clar, vull dir, a l'hora de cantar sempre surten aquells sanganillos, no? ¿Qué has sopat tu? Tu què has sopat? Jo el tinc... Vedella. De moment el tinc net, l'hauríem de canviar. Escolta, m'han dit que si era merda t'hi posis l'udit. Això t'han dit. Que aquest no el sabies, eh? Que si era merda t'hi posis l'udit. Això és una guarrada, tio. És surrealisme rural, no sé. Coses que he après dels avis. Si vols te dic més versos, eh? Digue'm un. Quin saps? Joan Reig va de cosa, juga amb un terròs no li bebés, juga amb un paper, si l'estima, juga amb una pinta, la pinta les garrapes, juga amb una rata, la rata que mossega, juga amb una ceba, la ceba li cola, juga amb un cargol, i cargol tot empipat, se li fot dins el forat. Què et sembla? Etxa'm en 30, Jeroni. Bé, és per fotre, si és merda, per fotre el dit. Digues qui t'ho diu. Qui m'ho diu? Joan Reig i Soler, fill de Batorella, per dur l'avant i trobar la vell. Vale, això ho mataria bé aquí. Adrià, no t'han dit mai que ets cagat al Camilo Sexto, tio? Sí que ho han dit, sí. Realment no sé si és veritat, però... No, ja dic jo que sí, xato. Jo tinc un amic que és clavant que tu. Sí? I el tio lliga molt, el malparit, eh? Sí? T'asseguro que t'ho fas bé. ¿Para cuándo Jesucristo Superstar protagonizat per Adrià Puntí? Però realment ho tinc en ment. El que passa que és una cosa que està una mica cremada perquè s'ha fet molt. Aviam, digue'm d'allò, però jo penso que t'hauries de tallar el cabell, eh? Mira, fa un any que ho intento. Me recorda masses vegades que ens assemblem. Si sobre em tallo el cabell, semblarem les germanes alemanes. Manolo García, ¿es tu nombre de verdad